serveis és en Jaume Estrany, un infant de 2 anys i mig que té paràlisi cerebral. En Jaume ja ha patit 6 intervencions quirúrgiques i ha superat 2 meningitis. Els seus pares demanen ajuda perquè en Jaume pugui seguir el seu tractament a Madrid. I nosaltres, amb un gest tan senzill com recaptar taps de plàstic, els podem ajudar. Bon vespre, benvinguts a Crònica d'avui. Vos contarem com podeu ajudar en aquesta família, però també parlarem d'altres temes. Continua el misteri de la desaparició de Miquel Pellicer. Encara no s'ha trobat el cos d'aquest veïnat d'Algaida de 65 anys, però la policia ja ha detingut 2 possibles sospitosos. Veurem com s'han pres els seus veïnats a Crònica d'avui. Del programa, la Guàrdia Civil va registrar ahir els domicilis de 2 detinguts per la desaparició i el suposat homicidi de Miquel Pellicer, el veïnat d'Algaida de 65 anys, del que no es tenen notícies des de juliol de l'any passat. En aquest programa ja ens vàrem fer ressò d'aquest cas i vàrem entrevistar un dels 2 detinguts. Miquel Pellicer va desaparèixer el passat mes de juliol de la finca on vivia aquí, al camí de Son Pujol, a Algaida. 7 mesos... I seguirem molt pendents de l'evolució d'aquest cas que us contàvem abans. Avui ha estat una jornada de protestes a les Illes. Els sindicats, els treballadors d'ambulàncies programades, el personal d'urgències de Sants Passes i els empleats del Consell de Joventut han sortit al carrer per dir prou als impagaments i a la precària situació laboral en general. Jornada de protestes avui a diferents punts de Palma. Professionals de diferents sectors s'han mobilitzat amb un denominador comú, denunciar... I uns altres perjudicats, però en aquest cas pel temporal de les darreres setmanes, han estat els pescadors del nord de Mallorca. I és que quan duen 3 setmanes sense poder sortir a fer feina degut a la mala mà, avui ja han sortit algunes barques de bou, encara que els pescadors tornaven amb les mans buides. La temporada de jonquillo i sipi pareix que s'ha anat en orris. És per això que les peixateries s'han encarit el preu d'aquest peix. Na Laura López us ho conta. Ja fa quasi 3 setmanes que les barques del nord de Mallorca no poden sortir a la mà. Noldos han vengut fins aquí. I els pescadors no han estat els únics que han patit les conseqüències de l'onada de fred. També els pagesos han resultat afectats. Ara, per ell, és hora de fer balanç. Nosaltres hem estat amb algun d'ells per saber quins productes de la terra han estat el més afectats i quines conseqüències pot tenir això en la producció i el preu. Na Maria Sales mos ho conta. El camp continua molt pendent de veure quins han estat, finalment. Seguim amb més temes que preocupen i molt els illencs. Aquells que no tenen treball a les Balears sempre tenen l'oportunitat de cercar-la a un altre país. Sembla, però, que només un 46% dels espanyols estaria disposat a deixar la seva terra. I vosaltres, vos aniríeu de les Illes a canvi d'una feina? Avui sortim al carrer per veure si la gent està disposada a canviar de país per trobar feina. I vos contam ara la història d'en Jaume Estrany, un nen de 2 anys i mig que té paràlisi cerebral. En Jaume ha patit 6 intervencions quirúrgiques i ha superat 2 meningitis. Els seus pares demanen ajuda perquè el nen pugui seguir el seu tractament a Madrid. I nosaltres, recaptant taps de plàstic, els podem ajudar. Neva Nadal mos conta com podem fer-ho. Mirau. Avui hem hagut a conèixer en Jaume Estrany, un infant, un nen de 2 anys i mig, que té paràlisi cerebral. La família fa una crida a la societat perquè l'ajudin i només amb aquest gest, és a dir, recaptant molts taps de plàstics, ho podem aconseguir. Anem a conèixer la família. Antoni, hem hagut a casa teva a conèixer la teva família, el teu fill, i m'agradaria que me contessis una mica la història de com neix en Jaume, que neix abans d'hora, no? Sí, sembrar anava tot molt bé, tot perfecte, el que passa que un dia pues, jo vaig començar a notar que el nen no se movia i me suposava que hi havia qualque problema. I resulta pues, que jo vaig tenir una infecció, una bacteri que se diu listèria, és molt poc coneguda perquè de fet la meva ginecòloga fa 30 anys que ja saps i no l'havia vista, o sigui, no havia sentit xerrar d'ella però no havia conegut cap cas aquí a Mallorca. I bueno, va haver de néixer d'urgència per aquest motiu, perquè aquesta bacteria és molt agressiva. Entonces, ara ens hem posat en contacte amb un metge de Madrid per fer un tractament amb hormona de creixement, que ens han dit que això potencia molt l'exercici que ell fa quan estigui fent el tractament. I què és el que han de fer exactament? Perquè ho sabin, aquí tenim
diferents caixes i taps de plàstic. Exacte, però simplement anar recol·lectant qualsevol tipus de tap, de llet, de Coca-Cola, de suc, d'aigua, de suavitzant, que sigui, no? Qualsevol tap de plàstic serveix. Jaume, com estàs? El pare de també en Jaume, és el mateix nom, i m'agradaria que me'l presentassis, que me diguessis com és el teu fill. Bueno, pues mira, pues Jaime es un niño muy alegre, muy inteligente, como puedes ver. Y bueno, es un poco travieso, también es un poquito tímido a veces y tal. Lo que pasa que ahora veo que bueno, mirado eso de la tele y el sí, micro, ¿no? Sí, se ve que le gusta mucho. Y bueno, pues nada, hemos iniciado la iniciativa esta para intentar pues mejorar un poco su calidad de vida. I la família? Una família forta també, no? Per suportar tot això. Jo, en Antònia i en Jaume els admir perquè tenen una fortalesa però total, o sigui, és una cosa que el duen perfecte, o sigui, que no se'ls nota que duguin aquest sofriment. Que també vosaltres, des de la vostra escola, des de la teva escola, també ajudeu, no? Sí. En aquesta iniciativa que feis. Pues ara estem... Molta gent m'està comunicant a mi que vol que posin els recipients per agafar els taps a diferents puestos. Y bueno, intentar pues eso, contactar con empresas particulares, hacer correr la voz, que al fin y al cabo es lo más importante. Y bueno, y cada uno pues desde nuestro puesto de trabajo pues intentar ayudar en lo máximo. Hemos creado un Hotmail, un Facebook, una serie de cosas para facilitar a la gente pues todo esto. Y mira, tenim el cartell que posa precisament això, no? La recollida solidària dels taps per en Jaume. També posa la direcció de mail, el telèfon, i un altre tia que a més col·labora molt amb la creació, la producció d'aquests cartells. Exacte. No? Exacte, així és. Bueno, nosaltres en principi, bé, en aquest cas, Imprerràpid, porta pues, el seu... Sobradarena, no? Exacte, aportant en tot moment pues, aquests cartells. Com heu vist, és molt fàcil guardant tots els taps de plàstic que tenim a casa nostra, podem ajudar molt a millorar la qualitat de vida d'en Jaume. I vos vull explicar que no només valen aquests taps d'aigua, per exemple, de botelles d'aigua, sinó també de suc, de llet, de suavitzant i molts més. Per tant, ja ho sabeu, amb molt poc esforç podem ajudar molt en Jaume. I va molt fàcil, ja ho sabeu, recaptant taps de plàstic podem ajudar en Jaume. La seva família els envia a una empresa que hi paga per tot el plàstic que han enviat i després l'empresa es dedica a reciclar-los. La família necessita 60.000 euros pel tractament i per aconseguir aquesta quantitat han d'enviar molts taps, així que vos animam a que ho fesseu. Connectem ara amb la redacció d'informatius per saber quines són les notícies més destacades del dia. Cristina Bugallo, bon vespre. Bon vespre, Virgínia. La sanitat i la qüestió laboral protagonitzen un dia més l'actualitat informativa. Els professionals d'Urgell... I de nosaltres fem una pausa per a la publicitat, però no partiu perquè ens queden moltes coses per contar-vos, coses com aquestes. Un estudi de la Universitat de Michigan conclou que les parelles que fa molt d'anys que viuen juntes acaben assemblant-se. Nosaltres hem sortit al carrer per demanar-vos la vostra. Ja som de tornada a Crònica d'avui, ho fem parlant del Carnaval, que ja s'apropa. A molts municipis de les Illes gaudiran de la seva rua aquest cap de setmana, però el poble de Santanyí avui ja han celebrat la seva tradicional rueta acompanyats per la banda municipal de música. En Raül Valls els ha acompanyat. Ui, com anem? Idò, avui a Santanyí, tot i que falten uns dies. I no deixant de parlar del Carnaval, perquè el dimarts de la setmana que ve... Una comparsa mallorquina formada per un grup d'empresaris de Solla se'n van a celebrar el Carnaval a la ciutat alemanya de Heimbach-Weis. I no hi aniran tots sols. Els acompanyaran els vestits de pagesos, quasi 2.000 quilograms de taronges de la vall i algunes coses més. Quin és l'objectiu? I de promocionar la vall de Solla. En Joan Martorell és amb ells. Joan, ja tenen tot a punt. Ja està tot preparadíssim, tan preparat que fins i tot... I de clar que sí, Joan, ho cercarem. I bé, enhorabona per aquesta iniciativa, gràcies a en Joan. I els desitjam molta sort a Alemanya, ja mos ho contaran. Ja sabeu també que Crònica d'avui, durant tota aquesta setmana, vos contarem com es viu el Carnaval a totes les illes. Demà anirem a altres pobles per veure com es prepara per la rua d'aquest cap de setmana. Nosaltres seguim ara amb més temes. Un estudi de la Universitat de Michigan conclou que les parelles...
Com vos dèiem, un estudi de la Universitat de Michigan diu que com més anys estan les parelles juntes, més es pareixen físicament. Mireia Barcat ha sortit a la recerca de parelles que compleixin aquest estudi. Pareu atenció. Vosaltres sabíeu que les parelles que fa molt d'anys que viuen juntes s'assemblen físicament? I seguim parlant de parelles perquè a partir d'avui i fins al diumenge podreu veure a l'actriu Beatriz Rico a l'Auditorium de Palma en l'obra Mejor viuda que mal casada. A un ritme trepidant desgrana amb molt humor les relacions entre homes i dones i les esposa amb molta valentia damunt l'escenari. He vist sortir fa un moment en Dani Puig corrents cap a la redacció, així que no sé si ja és per allà o no, aquí sí. Idò, Virgínia, ho sento, però no et sento, perquè, mira, m'he deixat el pinganillo, però, bueno, en Sebas, que és el càmera, doncs m'anirà dient a qual... Gràcies, Dani. Feim una pausa per a la publicitat i tornem tot d'una. Pareixia que... Ja som de tornada crònica d'avui. Ho feim entrant dins la cuina, per precisament fer un cuinat castellà, com es tracta d'un plat molt elaborat. Primer veurem com es prepara el brou i la segona part la veurem més tard. Pere, bon vespre. On cuinem avui? Bon vespre, Virgínia. Moltes olletes tenim ara en marxa des del restaurant del Golf de Bendinat. Això és a Calvià. Presentam la nostra cuinera d'avui. Boníssim, gràcies, Pere. Després tornarem amb tu per veure com s'acaba d'elaborar aquest plat. Ara seguim amb més temes. Avui es compleixen 10 anys de la declaració de les reserves naturals d'Esvedrà, Esvedranell i el d'Illot del Ponent d'Eivissa. Es tracta d'un dels espais protegits més importants de l'illa, una zona que amaga una gran quantitat de llegendes i mites que molts veïnats encara hi recorden. Vos desvetllem alguns dels seus misteris. Esvedrà, Esvedranell i Sillots d'Esponent formen una de les... Esvedrà, un illot envoltat de misteri. Seguim amb més temes. Avui ha tornat el sol a les Balears, amb temperatures d'entre 10 i 12 graus, molt lluny de les que vivíem aquests darrers dies, a prop dels 0 graus. Avui, moltes terrasses han recuperat la normalitat i la gent ha tornat a sortir al carrer a gaudir del bon temps. Avui, deim aquests dies per a que el bon temps no ens deixi durant tota la setmana. I és moment de saber ara si aquest bon temps durarà més dies. Joan Barceló, bon vespre. Bon vespre. Digue'm, amant, quin temps farà la resta de la setmana? Mira, vaja, bastant millor que aquests dies passats, però encara no... Abans, però, tornant cap a la cuina per acabar el plat que tenien ja començat. Vos recordant que estan preparant un plat ben castellà, un cuinat castellà. Ja han preparat el brou i ara toca fer les verdures, els cigrons i la carn. Pere, bon vespre. Amb aquest plat entrarem en calor. Entrarem en calor ara després d'aquesta recepta i sobretot a l'hora de menjar-la. Som al restaurant del Golf de Bendinat, això és a Calvià. Recordant que han posat la carn, no? Sí. Perfecte, aquesta carn que tenim per aquí feta, recordeu que ja l'hem bullida, ens ha servit per fer un bon brou i una curiositat, Virgínia, sabries dir què és això que veig per aquí? Això és la panxeta, és la part de baix... Ah, les mamalletes. Sí, són les mamalletes del porc, així que ja ho sabem i amb això hem fet aquest brou que tenim ja per aquí. I esto ahora, ¿cómo sigue? Ahora le metemos los garbanzos en el caldo hirviendo. Profit. Moltes gràcies, Pere. I parlarem ara de la revista Bona Pau de Montuïri, que està d'enhorabona perquè celebra els seus 60 anys. Una revista que ha anat canviant a l'hora que la societat i les circumstàncies del seu poble i que ha retratat la història de Montuïri. Al seu capdavant hi ha un mestre, Onofre Arbona. El coneixem. Tal dia com avui de fa 60 anys, un 20... I d'enhorabona a Onofre i enhorabona a Montuïri. I a Montuïri és justament el racó preferit de Maria Bausà, que interpreta el personatge de Magdalena Mesquida a la sèrie L'anell d'Ivetres. Es tracta del poble que l'ha vist néixer. En Dani Puig ens mostra algun dels secrets de la seva infantesa. Ens acompanyeu? Nosaltres, amb aquest poble tan especial, vos deixam tornant demà a la mateixa hora. Vos hi esperam.